El fantasma del carrer Cavallers és el primer llibre d'una col·lecció que fins ara ocupa una vintena de títols. És el que obri eh, el que podíem dir la colla o la saga dels personatges que intervenen en ella. Es tracta d'una sèrie de, de joves, de xics, que viuen al barri de Rosafa, de la ciutat de València, i amb ells fem el pretext que es pugui conèixer les comarques i diversos indrets del nostre país. És, per tant, una invitació a recórrer les comarques. Aquests infants van acompanyats d'una bibliotecària, Blanca Marc, i d'un gos, Ulisses, com a homenatge al gran viatger de la mitologia clàssica, eh, Ulisses. Hem de dir que intentem que en cada, cada llibre, o en el cas del de fantasma del carrer Cavallers, el lector puga tindré un llibre en el qual, per una banda, hi hagi una història contada, una narrativa, i després també un marc, un marc físic, que es tracta de conèixer, per a que el lector vagi coneguent els diversos espais en els quals estan. El fantasma del carrer Cavallers és també una reivindicació del que podria ser el patrimoni monumental de la ciutat de València. Al mateix temps que les aventures, o les històries entre els personatges es van entrecreuant, el lector va descobrir a poc a poc és sa part de la ciutat que va desapareixent. En aquest sentit l'hem centrat en el carrer Cavallers perquè suposava un carrer monumental en el qual alguns edificis van perdent. Bé, és una excusa, una excusa argumental per a contar, contar històries, històries en el qual hi ha ja un pessic de sentit d'humor, un pessic d'intriga, de misteri que puga a interessar als lectors. Els lectors, fonamentalment, han de ser adolescents i joves, joves als quals aquest acostament a la literatura pugui significar una descoberta, una doble descoberta, com hem dit. Per una banda, la història en si, per altra banda, el medi, el paisatge que cal conèixer.